Viladecans treballa en un projecte per desenvolupar entorns personals d'aprenentatge amb l'objectiu que l'alumnat adquireixi les competències educatives. Després d'una primera fase d'avaluació de necessitats, l'IMALE comença el procés de desenvolupament del programari que es podrà fer servir des de qualsevol dispositiu es crearà un, un, un software, un mecanisme, unes aplicacions que el que faran serà poder utilitzar tot el que té l'alumne en aquests moments a casa, a, a, a l'escola, a la seva disposició, totes aquestes eines com un instrument més d'aprenentatge. I el valor que té això és que les escoles de Viladecans seran les primeres d'Europa en fer-ho, i, a més, el software que es dissenyi, les empreses que ho faran, ho faran sobre el que s'hagi dissenyat i demanat pels mestres i professors de Viladecans. A més dels representants de Viladecans, en aquest projecte europeu també hi participen experts de Finlàndia, Suècia i Alemanya, que han aprofitat la trobada a la ciutat per compartir les seves experiències amb la comunitat educativa i empreses TIC. I hope that we can... Both learn more about research and about the different situation in our countries, but I also hope that we, with iMail, could make it easier for students to learn in a better way. I think that in iMail we have plenty of good uh, making and there are innovations. So I think there is. plenty of innovation coming to Spain, to Finland and other countries. I trust this Emile project. Per la seva banda, Viladecans ha presentat els projectes Cultura emprenadora a l'escola i la xarxa d'innovació educativa.